Ens hem preguntat mai per què viatgem o per què volem viatjar? Quan això ho pregunto, la majoria de gent em diu per passar-s'ho bé, per gaudir, per fer coses úniques o diferents. Aleshores, les visites als cellers per què són tan avorrides? Vull dir que hi ha molts cellers que fan unes visites que són molt interessants, molt creatives, molt singulars, però hi ha d'alguna manera una remor que es va repetint en molts cellers, sobretot en la forma d'entendre nosaltres les visites als cellers, que són les visites guiades que més o menys tots van tocant diferents parts del mateix edifici. I són avorrides, i quan dic avorrides el que vull és provocar una mica, és en el sentit que moltes vegades fem treballar molt poc precisament aquest aspecte de ser únic o de ser diferenciador. De fet, tothom està en el camí de ser únic, i quan parles amb molts celleristes o molts propietaris de bodegues o d'empreses turístiques que treballen amb cellers, el que et diuen és: Damià, jo ja estic en el camí d'intentar fer el meu producte més singular, més diferenciat dels altres. Però això vol dir, doncs, tematitzar una mica la visita, això potser vol dir crear espais per fer temes de mais, temes de convencions, congressos, reunions, això potser vol dir adaptar-se al tema dels banquets, o això potser vol dir fer festivals de música, o això potser vol dir obrir una botiga, o això potser vol dir fer un wine bar, o fins i tot això vol dir posar seatways, perquè ara tothom als cellers ha de tindre seatways a la porta per poder consumir-los. Doncs en aquest camí, per buscar ser únic, el que fem és, de nou, tornar a repetir-nos el mateix clixé d'uns amb els altres. I són poquets els que realment ofereixen visites que no siguin avorrides, que siguin realment diferents. I aquí és el kit el que jo volia plantejar aquí. Com poder passar a ser més experiencial? Avui en dia la gent vol estar en el centre de l'acció turística. Quan visitem un celler encara més, volem sentir-nos que formem part d'aquella experiència. Aleshores, per què treballem tan poc els nostres sentits? Nosaltres som sensorials i quan parlem d'experiència en l'àmbit del vi encara més. Treballem molt potser l'aspecte olfactiu, quan arriba a l'àmbit de cata, que per cert és normalment al final de la visita i a correcuita perquè han de fer una altra visita. Treballem potser l'oïda, aquell que vol prestar atenció, sobretot amb aquell que explica el procés de la fermentació malolàctica, fins que acaben desconnectant, i sobretot a mi se'm fa la boca aigua quan escolto el guia d'un celler explicant les excel·lències que té aquell vi en combinació o en maridatge amb uns xoriços amb ous ferrats o amb un xató. I el primer que penso és on està el xató i on estan les patates. Aquest aspecte poc explotat de l'àmbit sensorial és segurament per on hem d'avançar. Hauríem de contemplar que quan dissenyem una experiència turística en un celler hi ha un aspecte importantíssim que és l'aspecte d'aprenentatge. Tothom que ha vist un celler té una perspectiva de poder aprendre coses noves. Això és un aspecte que tenim prou guanyat en l'àmbit del celler. Potser el que cal adaptar moltes vegades és el diàleg, l'argot, el vocabulari, per fer-ho més proper a molts dels visitants que tenim en cellers. Però és un aspecte fonamental, el que un surti de la visita en què hagi après alguna cosa nova i no repetida de l'última de les visites. El segon aspecte clau és el tema emocional. Qualsevol experiència d'èxit ha de tindre una emoció. I això no és fàcil de fer. No és tan senzill que ens passin per casa nostra 20.000 persones o visitants al celler a l'any i que cada un d'ells surti emocionat de la seva visita. No és fàcil, però hem d'aconseguir, a vegades fins i tot, en trobar aquells espais morts de persones que ens venen al nostre celler, que tinguin el seu espai de tranquil·litat, per moltes vegades retrobar-se amb ells mateixos. Els cellers i la vinya donen espais per poder fer això, espais més tranquil·litat, espais més slow, que permeten d'alguna manera retrobar-se amb un mateix, fer un aspecte més emocional de la visita, recordar o vincular un racó, un espai, una brina d'aire, unes olors amb aquell record passat, potser d'un trencament d'una parella, d'un desamor, a vegades d'una persona que ja no hi és. Són aspectes que els cellers, que en el conjunt de la cultura del vi poden aportar molt i que moltes vegades no els treballem. El tercer aspecte és la singularitat, ser singulars. Ser singulars i, per tant, diferenciadors amb la resta. És un dels camins que normalment es treballen. I el darrer aspecte, o la darrera clau,
és l'aspecte sorpresa. Hem de sorprendre a la gent que ens ve. Hem d'alguna manera no estar només a l'alçada de l'expectativa que ens tenen a l'hora de vindre's a veure, sinó a més d'intentar buscar aquesta sorpresa. I això els cellers grans tenen a vegades més responsabilitat, perquè un pot pensar que un celler gran està reputat, té una bona imatge, està ben posicionat al mercat i que això no genera una feina de mantenir aquesta reputació. A vegades el mantenir la reputació és igual o més difícil que un petit celler que intenta posicionar-se al mercat. Entre altres coses perquè el celler gran ha d'innovar contínuament per intentar seguint d'alguna manera aportant aquest element sorpresa d'aquella expectativa que genera el visitant que va a visitar aquestes bodegues.